La nova proposta de l'Ajuntament preveu conservar més elements de Can Ricard, gairebé un 50% del recinte. A banda de la xemeneia, la torre del rellotge i l'hangar, que ja es mantenien en el projecte inicial, estan incloses les naus que hi ha entre els carrers Bolívia i Marroc. La Comissió Salvem Can Ricard veu aquesta proposta com un bon punt de partida per seguir les negociacions sobre el futur del recinte. Tot i això, consideren que hi ha elements que no estan contemplats i que s'haurien de conservar. Per fer una valoració d'aquesta proposta tenim amb nosaltres el Manel Andreu, membre de la Comissió Salvem Can Ricard i president de l'Associació de Veïns del Poblenou. Manel, com valoreu aquesta nova proposta que ha fet l'Ajuntament? D'entrada valorem important tenir una proposta perquè fins ara no en teníem cap. El que hi havia aprovat era inacceptable i, per tant, considerem que el fet que tinguem una proposta que millora la que hi havia antigament és un pas important. En quant a contingut, no és tan positiva la nostra valoració. Estem una mica decebuts perquè entenem que s'hagués pogut anar més enllà. Un altre punt que les entitats volen seguir negociant és el dels usos que tindrà el recinte. Proposen que equipaments i habitatge social convisquin amb les activitats industrials i artístiques. El que hem valorat i hem posat de manifest és la situació en què ha arribat Can Ricard fins a aquest moment, que pràcticament ja no hi ha cap tipus d'activitat a dins, només hi ha 2 o a molt 3 empreses que hi treballen, però amb data que tenen que marxar ja al març o l'abril, i per tant arribar a aquesta situació és molt lamentable i que el que voldríem és que amb els usos que estem plantejant es tornés a restituir aquesta activitat industrial i sobretot que no passi el que ha passat a Can Ricard amb altres indrets del Poblenou que també estan afectats pel 22arroba. Les entitats i veïns integrats a la Comissió Salvem Can Ricard es tornaran a trobar avui per preparar les properes reunions amb l'Ajuntament. La part de Can Ricard, doncs aquí ja veiem tot el que està en color carabassa, doncs és la que ha proposat